Jo sóc el Ramon de Casa de Solí. Sóc la tercera generació de pastors que anem fent la transformància. Van empezar que baixar el meu padrí, que em baix a l'Urgell, a continuació va baixar el meu pare, i després el meu pare es va casar allà baix, es va casar a Miralcamp, i jo vaig néixer llavors a Miralcamp. Després, al cap d'uns temps, la transformància canvia i va fer cap a Puiggròs. Llavors, al seu dia estàvem molt bé, però avui no m'hospita les abuelles. Vivim gràcies a les subvencions. Llavors, al seu dia en què s'ha pogut decantar estudiant, potser ho hagués fet, però tot i això tampoc no me'n repenyi d'això. Continuo fent de pastor i content. I ara, a part, vull dir, tinc 3 fills, que no n'hi ha cap que seguisca, però bueno. Bueno, de la transformància que abans feia tot a peu. El meu pare la meitat ja va fer a peu i l'altra meitat ja va ser amb camions. Llavors, clar, ara ja ho fem quasi tot en camió ja. Ells no, ells per baixar d'aquí fins allà baix a la tardor igual li tiraven 15 dies, Quan pujaven a la primavera no, quan pujaven a la primavera ells pujaven 7, 8 dies, 9, depèn del temps. Llavors, clar, mos queixem que no mos donen les abuelles, ja em donen de diners, el que passa és que mos creem uns gastos, i dius, bueno, això dels camions, clar, uns gastos afegits. Si jo pugés a peu, aquests gastos no els tindria. Llavors arriba un moment que dius, bueno, la qualitat d'una persona fins on arribi. Perquè són els diners. Ali, va! El dia abans, el dia del traslado i l'endemà, és Sant Renou, però clar, arribes a casa, no sé, nosaltres mateix, demà carregarem les abuelles cap a Tírvia, fot el temps que vulguin de baixar. Si plou, foto de lemos. Però si no plou, perfecte, arribarem a casa al vespre, em dutxarem, canviarem, pum. Les bèsties tranquil·les, i aquí no ha passat res. I en un dia i mig han fet el traslado. Però clar, comences a peu així, ara que marxos avui, andant de per avall, demà comença a ploure. I a la tardor el problema era aquí. Començaven a agafar, igual agafant una setmana de mal temps, i arribaves a casa, els peus llegats, les foties al lot, de tot menys de persona. I ara, bueno, al final, fem el que ens agrada, la vida no ens la guanyem tal com voldríem, però vivim més com a persones. Amb bona voluntat no fotem, vull dir que les coses tiren en van. I el més pintat, vull dir, mira, això és igual que va tot bé, doncs mira, fins ara havien anat tots bé, doncs ara en 3 dies, ara se me n'han mort 3, un de grosset, un de petit, i avui n'he trobat un altre que l'ha ofegat amb l'aixi. I llavors, clar, trobes que tots a la borrassa no hi cauen, Això és igual que un pagès, la terra que tenim a baix. Enguany mateix la gent diu, la terra que no dona tant, el blat de mort enguany, bueno, no dona tant. Jo no estic acostumat a aquestes produccions grosses, però el que ens dona, sabem que ho traguem gairebé tot de la nostra propietat, tret de la llavor. Els abonos hi fiquem els nostres fems, els de llonses també hi fiquem. És una mica, vull dir, lligar la ramaderia amb l'agricultura. I és tancar el cicle. Sí. En canvi d'això ja a primers de maig o que sigui, que comencis el tinglau abans de preparar ovelles i triar ovelles i tot el tinglau això que comporta pujar a la muntanya, hi ha moments que, clar, fots nerviós, però no us penseu pas que disfruto més aquí que vaig de vacances que no pas jo, Són les vacances de les ovelles, però jo també ho espero, tant només que les ovelles, que puguem marxar cap aquí. És una altra història, és canviar el xip, pam, come on, vení, chico, chico, yeah.
Vine, Jet, vine, corri. Vine, Jet, vine. Bueno, Checo, vine, Jet. Ui, quan hi havia el meu patrí aquí, bueno, això érem unes pegatets, me sembla que eren 22 o 23 ramats aquí a Ferrera. El que passa que llavors 22 o 23 ramats, quasi bé cada casa tenien ovelles. L'un en tenia 50, l'altre en tenia 80, i clar, llavors també, després de la guerra cap aquí, per una davallada de cases, clar, primerament davallant les cases, n'hi havia la gent tampoc, n'hi havia ramat. I cada vegada van a menys, i nosaltres vam ser els únics que vam anar quedant. Encertat o equivocat no ho sé, però bueno.